Manol, quin gust et deixa aquest empat? No sé si dolent, no, perquè hagués avançat 2 cops i que t'hagin empatat el partit després. Sí, bueno, un punt. És igual això que dius, com si haguéssim estat 0-2 i haguéssim empatat, o 2-0 guanyant, i és veritat que moralment doncs, hagués sigut millor al revés, però bueno, ha sigut una mica sorprenent, sobretot quan anàvem 2-1 la jugada del segon gol, no? Que ens agafin amb 2-1 i precisament amb el Fernando i el Xavi Muñoz en el doble pivot, que ens agafin tots a dalt. La veritat és que ha sigut una mica sorprenent per la nostra estructura defensiva, però bueno, en línies generals, a veure, mantenir la porteria a 0 cada diumenge és impossible, i hem empatat, bueno, hem sumat un punt. Jo diria que hem fet mèrits, ara ho parlàvem amb el míster d'ells, jo crec que hem fet mèrits per guanyar el partit, però també és veritat que amb un córner han estat a punt de fer-nos el 2-3 ells al final, però jo crec que sí que l'equip ha fet un partit lo suficientment bo o correcte per tirar-lo endavant. Hem vist un equip que avui ha tingut moltíssima fluïdesa en el seu joc, sobretot a la primera part. Tu comentaves a la darrera roda de premsa que a la primera meitat sempre el partit era moltíssimes interrupcions, i avui, de fet, si mirem el temps d'afegit a la primera meitat, només ha estat 1 minut. Sí, jo l'he comentat a l'àrbit, i 3 al final. El porter d'ells cada vegada que treia, bueno, és normal, el resultat era bo per ells. El porter d'ells cada cop que treia es tirava mínim 30 segons cada vegada. Però bueno, no es pot fer res perquè això no ho compta, no? Tampoc. No crec que l'àrbitre hagi estat decisiu en el partit i bueno. No, a veure, sí que hi ha cert desencís perquè bueno, volies continuar amb la dinàmica aquesta positiva, però bueno, jo sempre dic que quan l'equip no pot guanyar doncs aconsegueixes empatar, i bueno, ara tenim el camp de la Muntanyesa, un partit dur on fa no sé quants mesos que no perden allà, però estic segur que tindrem opcions de tirar el partit endavant, i bueno, hem d'anar a afrontar-lo. Ara tenim això, una setmaneta per tirar endavant. La veritat és que ens han vingut la setmana de 3 partits quan més justos estem d'efectius a dalt, diguéssim. La baixa de Sasha, de Manolo Bueno, tot i que Ferrius ha fet bastant bé els 2 partits que ha estat. Guille serà un gran davanter, però encara ara mateix està verd. Però bueno, jo penso que amb tot i això hem aconseguit 2 gols, i avui precisament l'equip que està mostrant aquesta solidesa defensiva, doncs avui precisament hem encaixat 2 gols, però bueno, algun dia havia de ser, evidentment, ja ho he dit tot abans, no es pot guanyar cada dia. M'agradaria que valoressis el partit de Ferri, sobretot perquè tu deies, que no és un davanter a l'ús, i doncs m'agradaria que valoressis el partit. Bueno, ha estat amb molta mobilitat, potser a vegades li falta un pèl que això amb els anys ho guanyarà, de tranquil·litat, decidir bé algunes coses, però bueno, és un nano que ha fet un altre gol, vull dir que té cert gol quan juga, aprofita les seves ocasions. Jo penso que per les característiques que té hauria ell de donar una mica més de continuïtat, ja que és d'unes altres característiques que el Sasha o que el Manolo. Jo penso que ell hauria de venir, rebre, sortir una mica més, donar continuïtat al joc. Això li falta una mica, però en línies generals estem contents del Ferri i també del Guille, que serà molt bon davanter, però bueno, és que no podem demanar. És que clar, és que estem demanant coses amb el Ferri i el Guille, que són de 19 i 18 anys, i estem demanant guanyar cada diumenge, no? Llavors, a vegades no pot ser, no? Manol, et volia preguntar per la primera part. Nosaltres a la transmissió hem comentat que en quant a joc, en l'aspecte del joc, fluïdesa, etc., ha sigut potser una de les millors primeres parts de l'equip. Tens aquesta sensació, però encara que també és veritat que s'ha xutat poca porteria, s'ha tingut molt de perill però no s'ha arribat a xutar? Jo he tingut la sensació de possessió, no seria correcte dir sense gaire sentit, però al fin i al cabo el futbol es tracta de ficar-la en els 3 pals, i pràcticament sí, la tenien, però ells estaven ben col·locats, 4-1, 4-1, ben col·locadets, i tampoc les úniques vegades que arribaven de veritat era quan desbordava el Pedro. Llavors sí que... Però és l'únic jugador que s'ha atrevit realment a la primera part. La segona part ja Nacho també ha fet, per exemple, la jugada del 2-1. Ja s'han atrevit a fer més 1 contra 1 contra les defenses.
sempre diem el mateix, no? O els entrenadors de primera diuen el mateix. És dificilíssim jugar contra un equip que té 9 o 10 jugadors per darrere la pilota i a sobre estan ben organitzats com el Peralada. Per això jo penso que la llàstima és aquesta, no? O sigui, hem aconseguit fer 2 gols, obrir la pilota, el marcador més amb una jugada molt ben treballada que ha rematat molt bé el Rafa, i és una llàstima. Quan t'empaten aconsegueixes tornar a posar-te endavant i precisament la solidesa defensiva que nosaltres acostumem a tenir. Jo penso que el que dius tu, ens hem vist tant que es podia jugar tant que no ens ha fet realment dir, escolta, aquí, si ara reculem uns metros, ara entrarà Guille o Ferri o tal, Pedro Bilbao, lo normal és 2-1, aguantar una mica i amb una contra matar el partit. No ho hem fet, no hem jugat bé, hem jugat molt estirats al final, perquè els centrals han jugat molt enrere, Molins ha jugat massa davant, massa enganxat a Ferri o a Guille, i entre Guille, Molins i Fernando i Xavi Muñoz hi havia molt espai i molts jugadors del Peralada, i penso que aquí és on no hem estat bé. Al final, als últims minuts, hem jugat més amb el cor que amb el cap, però bueno, no es pot dir res, l'entrega total i res. Ara hem donat 2 dies de festa, sempre que fem 3 partits en una setmana donem 2 dies de festa i dimecres ja preparar el partit del Muntanyesa i intentar tirar-lo endavant. Precisament com veus tu aquest partit al camp de la Muntanyesa, com veus el rival? Dificilíssim. El veig, no sé, 14 mesos porten sense perdre a casa o... 22 partidos me parece, 21 o 22. Sí, o sigui, més d'una temporada sense perdre un partit a casa, però bueno, també és un repte. També per ells serà un partit complicat, serà un partit competit, però s'ha de saber jugar en aquell tipus de camp també. Ells tenen una afició molt sana i molt maca i que anima molt i està molt bé. L'ambientillo de jugar a Nou Barris és molt maco i a més que tenen un equip, no només juguen, no fan només futbol directe, tenen jugadors que juguen bastant bé i bueno, jo crec que serà un partit molt igualat amb opcions sobretot a guanyar-lo pels dos equips. Molt bé. Gràcies. Míster, quines sensacions després? Suposo un camp complicat i a més tal com està el Prat, suposo un punt que es valora positivament. Hombre, para nosotros es un punto de oro porque veníamos a jugar contra un equipazo que está en una línea muy buena, que creo que desde el cambio de entrenador han pegado un cambio muy grande. Tampoco ya en la primera vuelta cuando fueron allí fue un equipo que jugó muy bien al fútbol, pero quizá estaba con la dinámica esta negativa, y ahora es un equipo que está en racha, que tiene muy buena plantilla, que creo que con Manolo están haciendo un gran trabajo, pero bueno, nosotros a pesar de nuestra humildad creo que mis chavales son un equipo que compite muy bien y hoy lo han demostrado, ¿no? Reponerse 2 veces a un marcador adverso ante un equipo que está en una dinámica tan positiva tiene muchísimo mérito. No bajan nunca la cabeza, siguen compitiendo los 90 minutos y creo que se han llevado un premio merecido. I també el Prat portava gairebé 5 partits sense rebre gol i com diu vostè, 2 gols que marca el Prat i a més segons s'ha marcat 2 gols després el Peralada, portant com diem una ratxa molt gran sense rebre gol al Prat. Sí, porque nosotros somos un equipo que estamos teniendo poca efectividad arriba. Quizá hoy hemos tenido bastante efectividad, el Prat llevaba en los últimos creo 9 partidos 2 goles encajados, nosotros junto con el Vilassar somos el equipo que menos goles lleva, pero somos un equipo que intenta jugar al fútbol. La segunda parte se ha visto, ¿no? Nuestro planteamiento, sobre todo en la primera parte, era tapar el juego de bandas de ellos con Uri y Del Moral en banda izquierda y sobre todo la banda derecha con Albarrán y Pedro Bilbao, que creo que tienen 2 bandas muy potentes, y luego en la segunda parte con la gente nuestra de refresco, con Litus, Joan Pons, con Jaume Durán, que son gente de tener el balón, pues bueno, intentar dar un paso adelante, ¿no? La pena fue el primer gol, el resbalón de nuestro punta en la marca, aún así creo que el equipo se repuso bien, y la segunda parte creo que fue un auténtico partidazo entre 2 buenos equipos, ¿no? El público ha disfrutado y al final el empate creo que es justo para los méritos de uno y otro equipo. L'entrada de Joan Pons ha canviat la dinàmica del partit? A ver, sí, la de Joan, la de Litus, para eso están los cambios y para eso tienes una plantilla. Yo creo que Joan es un chico con unas condiciones excepcionales,
Bueno, este año el problema que ha tenido, pues como está el fútbol, nosotros somos un club humilde, con el presupuesto más bajo de la categoría y la mayor parte de toda la gente trabaja, siempre ha vivido el fútbol, ahora está con un trabajo que está a turnos, le cuesta coger su tono físico, pero es un chico que creo que con unas condiciones descomunales, y hoy se ha visto, ha hecho un partido extraordinario, es un jugador desequilibrante que nos aporta bastantes cosas y ojalá se vuelva a coger ese ritmo porque creo que es un chaval que todavía es joven, tiene 25 años y puede vivir del fútbol. Molt bé, gràcies. Doncs, Gràcies. la premsa de